He decebut a la meva família. No he estat a lectura. No puc i això m'enfada. Sento tanta ràbia que ho trencaria tot. A vegades no puc contenir aquesta ràbia i exploto i em faig mal. Ara què faig? Tinc el cor a mil. L'adolescència és el moment on totes les emocions són desbordants, es viuen al màxim i així mateix s'expressen. És important trobar un espai d'acompanyament on compartir les situacions emocionals i biogràfiques complexes. Expressar les nostres emocions, la impotència o la ràbia, ens ajuda a poder gestionar-les i evitar situacions doloroses. Si et ratlla, comparteix-ho.